Com veus tu la situació econòmica per l'any vinent? Aviam, té clars oscurs i l'activitat encara està en un procés de revolució. Els fonaments de l'economia, sobretot la intervenció europea, la finalització de la reforma financera, el fet que el Banc Central Europeu i el Fons Europeu d'Estabilitat ja estiguin a sobre la taula, i per tant si Espanya es pugui demanar un rescat que seria immediat sense tenir que discutir amb una intervenció del Banc Central, permeten esperar sobretot que es recuperi la confiança, que és el que hem perdut aquests últims 15 mesos, el que ens ha fet mal. Per tant, si recuperem aquest procés de millora de la confiança en el qual estem, home, a partir de mitjans de l'any que ve això hauria de començar a canviar clarament el to cap al mateix nivell que estàvem a l'estiu de l'any passat. Estàvem creant ocupació, estàvem creixent el 1%, llavors va venir el desgavell de si sortíem de l'euro i no sortíem, això ara ha passat. Ara hem de recuperar la confiança, que és una cosa que costa mesos, però estem en aquest procés. Per tant, en la segona part de l'any que ve, si no hi ha una altra catàstrofe exterior, en la segona part de l'any que ve hauríem d'estar ja sortint d'aquesta situació. I a més, com que hem fet bastantes reformes profundes en aquest procés, estem en una posició relativament més sòlida per sortir-ne amb una certa força. La mateixa inversió de la Renault, la Valladolid, la Ford Almufaces, en potència en països com Turquia, com Itàlia, com Bèlgica o com França, demostra que l'ajust que s'ha produït costos i productivitat d'Espanya en general està sent ben avaluat i de fet les exportacions, les catalanes estan a màxims històrics, l'ocupació hotelera està a màxims històrics, per tant tenim símptomes clars que hem fet reformes importants que estan donant ja resultats. El que falta és confiança. Catalunya té 2.750.000 persones treballant. Espanya en té 17 milions. Per tant, capacitat econòmica n'hi ha, però el que hi ha és pànic. Ho hi ha hagut fins ara terror sobre què passaria, si això estaríem a l'euro, si recuperaríem la peseta, i per tant tothom ha posposat despesa. Ara que la confiança es comença a recuperar, la meva esperança és que aquesta confiança finalment es vagi traslladant a milions de despesa de les famílies i per tant veiem recuperació del consum i finalment en algun moment d'aquest procés recuperació de la inversió i per tant el sector immobiliari també. Ai, moltes gràcies per aquest últim positiu. Gràcies. Molt bé.